Ei, ei, ei! Hola i benvinguts a un nou vídeo de Samfaina Visual. Jo sóc l'Alba i al meu costat està en Cesc. Comencem el 2021, però ho fem mirant enrere, recopilant en forma de joc tot el que ens ha deixat aquest passat 2020 tan singular. En el vídeo d'avui us enumerarem 10 videojocs indispensables que cal jugar segons el nostre humil criteri. Recordeu seguir el nostre canal, doneu-li la campaneta per estar al corrent de les últimes novetats i poseu-vos còmodes que arrenquem. Rum, rum. The Last of Us Part 2 és la primera de les nostres recomanacions. En aquesta sorprenent i trepidant segona part, la història se centra molt més en les aventures d'Ellie i els seus amics per Seattle, deixant a Joel en un segon pla. Malgrat aquest canvi i alguna que altra sorpresa jugable més, que ens trobarem un cop avançada la trama, el títol de Naughty Dog aconseguirà enganxar-nos al comandament durant hores. Prepara't per experimentar noves sensacions i deixa't atrapar per una ambientació dins un món post-apocalíptic assolat per un virus. La jugabilitat i el crafteig de material continuen sent el pal de paller de la saga, permetent-nos una llibertat d'accions i moviments espectaculars, amb la possibilitat d'utilitzar una infinitat d'objectes i armes per afrontar amb èxit qualsevol situació. La manera en com ho resolguem dependrà única i exclusivament del jugador. Last of Us Part 2 és, això sí, un joc amb escenes d'extrema violència, sexe i vocabulari no apte per a tots els públics. Però què coño? Com era d'esperar, gràcies a la potència que ofereix PlayStation 4, podrem gaudir d'uns detalls increïbles, unes localitzacions molt realistes i unes animacions facials mai vistes abans. A més, el joc compta amb un impecable doblatge al castellà, com Sony ja ens ve acostumant. Me lo tomaré como un cumplido. En definitiva, The Last of Us Part 2 és molt més que la història d'Ellie o Joel. Tracta sobre la supervivència de l'ésser humà en un món plegat de monstres on haurem de posar el nostre granet de sorra perquè el que queda de la humanitat perduri. It's me, Mario! Oblideu-vos de desenterrar del calaix les consoles antigues per tornar a gaudir dels grans clàssics. Jugar al Super Mario 64, Super Mario Sunshine i Super Mario Galaxy és ara una realitat amb Nintendo Switch. I tot gràcies al 35è aniversari del lampista més famós del món dels videojocs. Perdó, ex-lampista. Aquesta trilogia és la col·lecció definitiva per introduir-se en el món de Mario i companyia en una plataforma 3D. Sense perdre l'essència, a Super Mario 64 saltarem de quadre en quadre travessant mons fantàstics per arribar fins l'enemic més conegut per tothom, Bowser. A Super Mario Sunshine coneixerem un entranyable aliat anomenat Aqua que ens ajudarà a netejar la nostra reputació i junts descobrir qui hi ha al darrere dels actes vandàlics a l'illa Delfino. I per últim, a Super Mario Galaxy viatjarem per tota mena de planetes amb una jugabilitat única i feta a mida per reunir estrelles i així poder rescatar la princesa Peach de les urpes d'en Bowser. Super Mario 3D All Stars és una bona manera de tornar a reviure 3 grans jocs de 3 grans consoles diferents en una de sola. Destiny 2 Beyond Light és la nova expansió en l'univers de Destiny. Tal com ja vam explicar en el seu videoanàlisi particular, Bungie comença a veure la llum al final del túnel després d'haver partit peres amb Activision. En aquesta nova entrega, els guardians es tornaran a trobar amb la desconeguda i s'enfrontaran a Eramis, una Kell de la Casa de la Salvació a la qual haurem de fer front amb una nova subclasse obscura, l'Èxtasi. En la freda i inhòspita Europa descobrirem moltes activitats a fer per tal d'aconseguir armes i equipament de l'edat d'or amagat sota la capa de gel. Destiny 2 és un joc d'acció en primera persona molt interessant, sobretot si es juga en cooperatiu. Si tot va com ha d'anar, per aquest 2021, a part de les temporades que duren un parell de mesos, s'espera que surti la nova expansió, The Witch Queen. Quan crèiem que Nintendo ens tornava a vendre un Wii Fit vitaminat, Vaia ens sorprèn amb un títol totalment revolucionari i amb una jugabilitat que combina el concepte RPG amb l'activitat física. Ring Fit Adventure ens porta a la ja més que repetida història d'un món de fantasia infestat de monstres on nosaltres ajudarem a posar pau. Però això no acaba aquí.
La novetat radica en que, a diferència de la resta, en aquest joc haurem de fer servir tota la nostra força i resistència física per acabar amb els malvats plans d'una espècie de Bowser molt catxes, morenet i amb un triquini més de l'estil del Borat, anomenat Draco. Agafa el cèrcol de Ring Fit, posa't el cinturó amb el Joy-Con lligat a la cama i prepara't per fer exercici d'una manera diferent i superdivertida, tant si t'agrada practicar esport com si no. L'Home Aràcnid continua sent un dels personatges de l'univers Marvel amb més ganxo del mercat. Així ho demostra el fet que tingui una versió tant per PlayStation 4 com per PlayStation 5. Spider-Man Miles Morales és un spin-off del títol principal en el que controlarem a un inexpert i dubitatiu Miles Morales mentre Peter Parker gaudeix d'unes més que merescudes vacances. Les similituds amb el seu predecessor són indiscutibles, agafant prestades moltes de les mecàniques i funcionalitats que van fer de Marvel Spider-Man un dels millors jocs del seu gènere. En aquesta ocasió, però, els poders del nostre jove protagonista seran diferents. Per donar una mica de varietat a tot plegat, a part de llançar taranyines i saltar per les parets, tindrà habilitats úniques com, per exemple, fer-se invisible o paralitzar els rivals amb el seu cop de puny verinós. Miles Morales haurà de fer front tot sol a noves amenaces i nous enemics que posaran en perill a la seva família, per consegüent a tot el barri de Harlem. En aquesta aventura en la que començarem a entreveure el potencial de PlayStation 5 serem testimonis de luxe del naixement d'un nou Spider-Man. Ara és el torn de Miles Morales. My time now. My time. Your attention, please. The Nook Inc. Getaway Package charter flight will soon be arriving at the deserted island. Animal Crossing va ser l'estrella indiscutible durant les restriccions de mobilitat que van afectar a tothom. És per això que sempre el recordarem com el joc del confinament. Molt addictiu des d'un inici, aquest joc ens ofereix infinites possibilitats i moltes hores d'entreteniment gràcies a les seves actualitzacions constants. Sense un objectiu definit, al contrari del que estem acostumats en la majoria de jocs, a Animal Crossing New Horizons ens traslladarem a una illa paradisíaca per viure-hi i fer tot el que ens dongui la gana. Des de construir i decorar la nostra pròpia casa, ajudar nous veïns a instal·lar-se, recol·lectar insectes, fòssils i obres d'art per completar el nostre estimat museu, fins a crear tot allò que ens puguem imaginar. Amb Animal Crossing New Horizons també descobriràs coses tan surrealistes com que existeix un mercat clandestí de naps els diumenges al matí, que Tom Nook és més pesat que Hisenda o que encara a dia d'avui hi ha molta gent que espera la visita de Narciso. A diferència de la segona part, a Resident Evil 3 ens trobem amb un joc més orientat a l'acció, amb escenes espectaculars i un ritme trepidant. Per desgràcia, això significa que elements com els trencaclosques i el concepte backtracking, és a dir, el fet de visitar la mateixa zona diverses vegades, tan carismàtic de la saga, no seran tan predominants. Això i la seva poca duració fan que el joc ens deixi amb ganes de més, però no tot són males notícies. La millor de totes és, sens dubte, Nemesis, el rival a batre en aquesta entrega, que s'ha redissenyat per a l'ocasió. Resident Evil 3 destaca per tenir uns protagonistes amb molta química, un enemic que fa honor al seu nom i una ambientació de pel·lícula. L'atac a l'expedient se l'endú la seva curta duració i la modalitat extra que inclou, que no està a l'alçada. Tot i així, és un joc obligatori pels fans de la saga i molt recomanable per a tots aquells que busquin una aventura d'acció amb tocs de terror i supervivència. A Final Fantasy VII Remake reviurem la història de Cloud Strife, un exsoldat de Shinra i mercenari a sou a les ordres d'Avalanche, un grup ecoterrorista que té com a missió principal acabar amb l'imperi Shinra. Després de molt de temps esperant-lo, el 2020 va ser l'any escollit per llançar el joc més important de la saga Final Fantasy. Aquest nou remake abarca les 6 primeres hores de l'original, transformant-lo en un RPG amb una duració de gairebé més de 40 hores. Amb unes textures i gràfics espectaculars, explorarem la ciutat de Midgar i els seus sectors com mai abans l'havíem vist.
Els combats s'han adaptat als nous temps per fer-los més dinàmics i senzills, una mica com ja passava a Final Fantasy XV, acompanyats d'una banda sonora creada per Nobuo Uematsu, que ja és tot un referent i que els seus temes aconseguiran ressonar als nostres caps. En l'intent per aturar els plans de Shinra de consumir tot el maco del planeta, se'ns uniran al nostre equip personatges tan emblemàtics i coneguts com Barret, Tifa o Aerith, a qui podrem perfeccionar el seu arbre d'habilitats i acoplar-los matèries elementals que ens permetran crear devastadors atacs o inclús invocar els poderosos Aeons. En la lluita interna per recordar qui és, Cloud es retrobarà amb un fantasma del passat que li farà la vida impossible, Sephiroth. Si hi ha un títol ideal per estrenar PlayStation 5, aquest hauria de ser, sens dubte, Demon's Souls. L'esperat remake del títol que va sortir en exclusiva per a PlayStation 3 el 2009 torna amb un apartat gràfic renovat que ens ha deixat sense alè. La història, ja de sobres coneguda, ens durà a acabar amb una maledicció que ha sotmès Boletaria en el caos més absolut. Nosaltres, convertits en guerrer, cavaller, mag o qualsevol de les classes que elegim, explorarem els diferents regnes amb un temps de càrrega pràcticament inexistent per posar punt i final a aquest malson, però no serà fàcil. La seva elevada dificultat és un dels elements que han fet de la saga Souls tot un referent. Aprendre dels errors i no perdre la calma serà el modus operandi per no acabar desquiciat en aquest desafiant joc on la mort només serà el principi. Persona 5 Royal Edition és la versió definitiva d'un joc que ja crèiem immillorable. Si bé la història segueix igual d'èpica, aquesta edició ens ha deixat bocabadats amb el nou i generós contingut, com noves característiques jugables, nous personatges i moltes més sorpreses, com el fet de que tindrem un nou trimestre habilitat, el que és igual a més hores de joc i traduït totalment al castellà. Tornarem a posar-nos a la pell d'un grup de joves discriminats que s'agafaran la justícia per la seva mà i així derrocar una societat tòxica i governada per adults corruptes. Mentre a la vida quotidiana ens fem càrrec de cuidar les nostres habilitats personals, les amistats i els estudis, gairebé com si sigués un simulador de vida, al món metafísic haurem de fer servir el nostre alter ego interior, anomenat persona, per robar i acabar amb els desitjos més obscurs dels enemics. De mica en mica i conforme passin els dies, anirem guanyant popularitat fins que la societat ens reconegui com els lladres fantasma. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat i no dubteu en compartir amb nosaltres la vostra opinió. I recordeu que també ens podeu trobar al nostre Twitter i Instagram. Ens veiem en un nou vídeo de Sant Feina Visual. Fins la propera! Rum, rum.